Bé, sabíem que l'Alcoyano tenia la baixa d'Òscar López de darrere i tenia la baixa de Rubén Ramos, que és el jugador més mitja punta, el jugador que els hi dona aquest joc entre línies, i teníem dubtes, no sabíem ben bé què farien, si apostarien per Borja i Yacine com han fet, o apostarien per ficar Bram en una banda i Àlex Rubio més com a mitja punta, que en algun partit ja ho havia fet. De fet, Àlex Rubio va fer un hat-trick en un partit jugant de segon punta. I bé, jo crec que al jugar amb aquests dos davanters, amb el perfil que tenien els dos davanters, no? De presència, de joc aeri, de profunditat, i l'estat del terreny de joc, doncs jo crec que ha fet que el partit fos bastant travat en general, que hi haguessin poques possessions llargues, i per això crec que sí que ens ha costat una mica més enllaçar el nostre joc, però bé, no estic pas descontent, perquè quan hi ha situacions d'aquest estil s'han de fer unes altres coses, i avui els nois en alguns casos han sapigut competir, diem, amb detalls de disputes, de caigudes, d'anticipacions, de replegaments, de desmarcades, i content perquè no era gens fàcil el partit d'avui contra un rival que té un potencial enorme, ja ho he vist. Durant la setmana vam intentar bastantes variants, vam intentar posar Antonio Cristian com a lateral esquerre, donant-li opcions a Iago de jugar per dintre. Vam tenir l'opció de posar Carlos Soria també d'inici. Al final vam apostar per... Cada cosa tenia la seva situació. Per exemple, si posàvem Iago i Lluís López, teníem millor sortida de pilota, però amb Yacine, que és un jugador molt profund, i amb el possible canvi de sistema de joc de l'Alcoyano, potser amb Iago i Lluís patiríem en el joc aeri. Després, Jesús Alfaro, que és un dels millors jugadors que tenen per mi el més determinant a banda dreta, era una posició en la que teníem que tenir clar que aquell jugador havia de ser intens i havia de ser intel·ligent, perquè Jesús Alfaro et dona moltes opcions en atac. I finalment vam apostar, degut a que Àlex Serrano també ja estava millor a nivell físic i podia arribar a jugar d'inici, doncs vam apostar per mantenir aquest doble pivot, que ens donaria pilota, tot i que no ens donaria un ritme alt, perquè ni Borja ni Àlex Serrano són jugadors ràpids, i Marc Roca tindria una mica aquest equilibri, no? de rapidesa, d'anticipació, de sortida de pilota, i Antoni i Lluís doncs, teníem una parella de centrals que podrien dominar el joc aeri. Després, durant el partit, també ens donava marge, tenia Soria a la banqueta, tenia Iago a la banqueta per prendre alguna decisió diferent. Durant la segona part, amb el transcurs, tal com et deia, que els mitcentres doncs, estaven participant poc o massa lentitud, hem intentat donar-li un ritme una mica més en Marc Roca, posant a Carlos Soria a l'esquerra menys minuts, no tants minuts com si fos des de l'inici del partit. I bé, crec que Carlos Soria, a l'estona que ha estat al camp, ha fet un molt bon partit, ha sapigut contrarrestar bé aquesta posició de Jesús Alfaro. Crec que també ens ha favorit el fet que Jesús Alfaro els últims minuts jugués per dintre i posessin, a canvi de mode, posar per davant a Devesa, no? Llavors és un jugador menys desequilibrant, més de banda, més de centrada, i potser aquí també ha estat una mica més còmode. Les accions de pilota aturada, tant ofensives com defensives, crec molt amb les característiques individuals de cada jugador, i aquesta temporada jo crec que tenim jugadors que dominen el joc aeri i jugadors que tenen molt bon colpeig de pilota, i crec doncs, que avui hem tornat a estar encertats en aquesta situació. Una acció bona de primer pal, d'acumulació, intentem alternar situacions de colpejos oberts i tancats, i bé, la veritat és que content perquè és molt difícil a nivell de joc a vegades fer gols i guanyar partits, i a pilota aturada aquesta temporada l'equip està mostrant-se poderós, i bé, un equip com nosaltres, tan jove, acostumat a intentar tenir la pilota sempre, acostumat en altres categories, no? O en altres contextes, saber defensar bé i alhora de saber utilitzar les accions de pilota aturada com realment toquen, crec que té molt mèrit, i la puntuació doncs, aquí la tenim. Doncs bé, el balanç de la primera volta és molt positiu. Juguem amb molta gent que debuta a segona divisió B, moltíssima. Normalment aquesta gent que debuta a segona divisió B sol ser irregular. L'equip crec que, excepte en un parell de fases de partits que hem sigut molt inferiors a altres rivals, com crec que podria ser el dia del Reus, o com podria haver sigut el dia de l'Atlètic Balears, la resta de partits hem sigut molt competitius, hem sapigut dur la iniciativa, hem sapigut realitzar atacs llargs, hem sapigut
jugar al contraatac, hem sapigut defensar bé i aprendre a ser sotmesos, que és un aspecte molt difícil amb gent tan jove, i crec que hem sapigut equilibrar-ho amb la puntuació. Tenim 24 punts, crec que estem en una zona tranquil·la, però sí que vull enviar un missatge a tothom una mica en general, no? Si avui haguéssim perdut no ens haguéssim ficat en descens, ni si haguéssim guanyat serem un equip de playoff a la segona volta. A vegades hem de mirar una mica més els partits, analitzar-los una mica més en profunditat, valorar les baixes que té l'equip, valorar el rendiment dels jugadors que entren quan no estan acostumats, i no només valorar l'equip en funció de les dades, dels punts o dels gols, perquè som un filial, i els filials, com sempre dic, s'han d'analitzar amb la formació i la competició. No, a veure, tranquils ens anem igual de tranquils. La intranquil·litat és la que vosaltres voleu mostrar, això és el primer. El segon és que l'equip està content d'haver guanyat el partit per l'esforç que ha realitzat i el com ha sigut capaç d'aconseguir-ho. Per nosaltres avui era un partit més, al final descans són 6 dies, la setmana que ve tornarem i tornarem a tenir un altre partit. No hi ha una altra valoració que no sigui la del partit, la del rendiment que han donat, i jo crec que el mèrit que té la primera volta que estem realitzant. A veure, per començar, nosaltres no entrarem mai al Camp Nou. O sigui, motiu de que nosaltres... Estic ara... No, nosaltres quan plantegem l'entrenament a l'altre camp, està posant en contextualització, no? No sabem el que ens trobarem, però sí que sabem l'estat que hi haurà. Si tu durant la setmana intentes donar informació de com t'ho trobaràs, en aquest cas nosaltres seríem molt negatius. I pel nostre model de joc, evidentment, doncs seria contraproduent. Si tenim a sobre, crec, la mentalitat que tenim un equip molt, molt jove, amb gent tan jove, mostrar segons quines situacions que es poden produir el cap de setmana poden generar desconfiança, no? Llavors preferim treballar amb normalitat, preferim treballar amb el que volem fer al cap de setmana, i després arriba el partit i ens hem trobat l'estat del terreny de joc, però que ho sabíem com a cos tècnic, els jugadors també, perquè tot i que són joves no ho veuen, no? Però no els vols condicionar durant la setmana sobre el que et trobaràs. I a més hi ha la part aquesta també formativa, no? O sigui, hi ha la part competitiva, que si volgués guanyar els partits i dir no, mira, nois, avui no podem, anem a jugar tot directe a camp contrari, no risqueu. Això per mi seria competitivament com a entrenador egoista. Però penso que també hi ha la part de formació en la que ells han d'arribar al camp, veure el que hi ha i saber decidir el que toca fer. I si són capaços de tenir personalitat, intentar treure la pilota, intentar combinar com ha sigut en algunes fases del joc, en algunes fases, doncs jo crec que se li ha de donar mèrit. Per això parlo, i aprofitant la teva pregunta també, que s'ha d'analitzar tot molt més que només una dada o un resultat. Avui jugar en aquest camp és difícil per tothom, per nosaltres i per l'Alcoyano, però pel tipus de jugadors que nosaltres tenim, que sàpiguen adaptar-se i sàpiguen mostrar-se, crec que és important.